Henry. Ja estàs de les magdalenes. Mama. Sí, cariño. Mama. Què? Ara col·loquem en aquesta orelleta un xulo. I ara, què passa ara? Digues hola, ara hi sento. Però per exemple, normalment quan era al començament, ara perquè ho té molt assimilat, quan era al començament deia ja està, volgués dir, ja hi sento, no? Ja estic, ja he aterrat. Doraemon o Pocoyo, quin vols? Pocoyo? Doraemon. L'Unis t'està dient. Què? L'Unis t'està dient. Nani! Ah, l'Unis! És molt content, és molt feliç. Jo penso que és un nen feliç. M'ha costat, dir això. Sí, sí. Bon dia! Posarem una miqueta aquí i li dius, hey Marc, dona-li, digue-li a l'Andina, hey Marc, per tu. I ara farem el nas. I agafem un nino. El nas. El nas. És la vaca? Què fa la vaca? Els nens de la classe, a veure qui hi ha. Qui hi ha aquí? L'Adrià? Ui, vai, pu, aquí, ma, ralda, un, tu, ai. Molt bé. I el Pol, on està el Pol? Aquí. Olé. I el Tito, on està? Aquí. Olé. Ara dona'm la mama que pica la porta. Gràcies. I el papa que pica la porta. Gràcies. Papa. Uau, uau! Aquest és el gos! Uau, uau! Sí, fora hi ha gossos. La gallina punicana pon 10 ous cada setmana. Poni un, poni dos, poni tres, poni quatre, poni cinc, poni sis, poni set, poni vuit. Poni 9, poni 10, la gallina de la seu diu que amaguis aquest peu. Mira el peu, mira el peu. Pati. A veure. Que ho posem amb la seva roba. No sent res ara. Li han tret els aparells i no sent res. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Bravo. Bravo. Vale. Molt bé. Molt bé. Molt bé. És que ja ets gran. Sí. Molt bé. Està finíssim.
Amb els dos implants coclears funcionant, tenim que el seu llindar protètic tonal es situa a nivells de 25 i amb algunes freqüències fins i tot de 20 decibels. Si considerem que l'audició normal d'una persona normullent es situa entre el 0 i el 20, d'acord? Una persona que contesta amb aquesta franja, se li consideraria que té una audició normal. Digue-li bon dia. Bon dia. Bon dia, el Tavi. Bon dia, el Tavi. On està el paper? Anem a buscar el paper. Allà. Digue. Allà, paper. Aquí no. Aquí? Aquí sí. Ara. Un paper. Mira, tots els dits. Ah, sí. Opa, quina mà més gran. Allà. Allà, la moto. Va, l'Adrià fa la moto. Gran. Una moto gran, vinga. Mira, una roda. La moto. Espera't. Una altra roda. Més moto. Més moto. Pilota. Però primer diguem com se diu el Tete. La pilota de Tavi. Espera, espera. Com se diu el Tete? No et sento. Arnau. Arnau. Allà no fa por perquè no fa jaó. Allà no fa por. Perquè no fa por. Perquè no. Perquè no. Va, què més vols? Vinga. A pio, pio. Mira, és que no tenim cap pio, pio. Tenim la Mona. Mona. Tenim el B, i tenim el porquet. I Mona. La Mona, bé. La Mona. Mola. La Mona. Sí, Mona. Tu saps aquella cançó? Una mona en el terrat. Amb mola al terrat. Amb el cul arremangat. El cul arremangat. Fa pudor de xocolata. El pudor de xocolata. El telèfon. Què era, Tavi? No és el Tavi, no sé de qui és. Ja, és, no, tampoc, no és meu. De qui és el telèfon? És de la Montse. La Montse. Crida la Montse. Montse! Mare! Montse! Digue-li Montse el telèfon. Vinga. Vinc jo? Sí. Crida tu la Montse. Montse! Traiem primer el d'això? Sí! Treu-te tu els aparatos, va. Treu els aparatos. Olé! Anem a fer venir tu, sense els aparatos. Anem. Ja, cap enrere. Aquí no saps on te'n va en Jordi Florença i en d'allò, el cap de setmana. Tens que endevinar-ho. Setmana al cap, tot el cap de setmana. Dissabte a la tarda, diumenge i dilluns. Al poble de l'Iniesta, a Fuentesilla aquella. A veure la boca, a veure, a veure la boca. Vale. Ah! Sí. A poc, a poc. A veure la boca. Ah, vale. Ah. Mama, no voldràs esmorzar, no? Mira els cocodrils aquí, mira, mira els ulls. Oh, hola, hola. Eh?
Allà tot. Va, treu. Ole. Adrià, sí, tu. Mágica es tecer un sueño contigo. De repente acontecer, va a acontecer. Sí.